La reproducció dels animals. Els animals vivípars neixen del ventre de la mare. La girafa és un animal vivípar. Sabíeu que els dofins també són vivípars? També neixen del ventre de la mare. Les orques, igual que els dofins, són animals mamífers, encara que visquin a l'aigua, i per tant són vivípars. Els porquets mamen la llet del pit de la seva mare i també són vivípars. Els animals que neixen d'ous se'n diuen ovípars. Els peixos són ovípars perquè posen molts ous. Els insectes també posen molts i molts ous, com la formiga o l'abella. Quan aquests ous s'obren, surten les larves, que més endavant faran una metamorfosi i s'assemblaran molt més als pares. Veieu aquests pollets? Doncs aquests pollets han nascut d'ous. La gallina és un animal ovípar. Les aus, com els ocells, la gavina, el lloro, tots ells ponen ous. Per tant, com la gallina, són animals ovípars. Sabíeu que les tortugues també posen ous? Poden arribar a posar cents i cents d'ous d'una tirada. Les tortuguetes han de fer un gran esforç per trencar la closca i sortir de l'ou. Ho veieu?